I coincidint amb la celebració de la Fira de Pollença, que va ser el passat cap de setmana, el Museu d'allà de Pollença ha programat una exposició del pintor Daniel Codorniu, que es podrà veure fins a final d'any. Per tant, encara teniu temps. La mostra, que es titula Inèdit, pretén exhibir l'obra més desconeguda d'aquest pintor palmesà, que viu entre Catalunya i Mallorca. Els paisatges i les marines de Mallorca defineixen l'obra més coneguda de Daniel Codorniu, un pintor que ha fet milers de quadres, molts dels quals fins ara mai vistos per ningú. A Inèdit es pot veure l'obra més desconeguda d'un artista que pinta Mallorca per guanyar-se la vida. Arribes a Mallorca i el que t'interessa és que s'ho pinti el paisatge de Mallorca, les marines, la figuera, això, i això em dona per viure, diu, vaig venent, tot això. I fer surrealisme i fer coses d'aquestes, ho veia quasi impossible de vendre. I ho vaig posar a part i no m'he mostrat a ningú. I ara sigui fent coses, que jo dic, exercicis de llibertat. A l'exposició del Museu de Pollença es poden veure 42 obres a través de les quals molta gent no reconeixerà l'estil del pintor. De fet, la mostra és una espècie de retrospectiva on hi ha obra des dels seus començaments, quan encara estudiava pintura i belles arts a Palma i a Barcelona, fins a quadres més actuals. Més que artista és un pintor pur, i precisament aquesta exposició demostra que és una persona que ha conreat pràcticament molts estils de pintura, sempre amb una particularitat que és ell, però que va començar a pintar que tenia 14 o 15 anys, i a pintar i a dibuixar. I té molta tècnica, és un gran artesà, és un gran coneixedor de la tècnica de la pintura. És un artista del segle XX, no és un artista del segle XXI. I el podríem definir entre un postimpressionisme tardà i molt adequat als gusts que tenia, que té encara ara i que ha tingut la Mallorca i les illes. Inèdit, de Daniel Codorniu, es pot visitar al Museu de Pollença fins al 30 de desembre.